La crisi té una sortida justa i solidària, però aquesta sortida justa i solidària necessita de polítiques, i de polítiques nítidament d'esquerres. I aquestes polítiques nítidament d'esquerres només depenen d'una cosa, que la gent d'esquerres no es quedi a casa, que la gent d'esquerres, sí, vagi a votar, que vagi a votar sabent el que ens juguem, sabent que en els propers anys podem tenir retallades, sabent que en els propers anys el que ens podem trobar precisament és en un escenari molt complicat i sabent a la vegada que hi ha esperances. I l'esperança precisament és equitat, solidaritat, justícia, medi ambient, allò que defensem les dones i els homes d'Iniciativa Verds i d'Esquerra Unida. Si la gent d'esquerres vota, l'esquerra guanyarem les eleccions. Si la gent d'esquerres es queda a casa, els treballadors desconcertats, gent d'esquerres emprenyada, gent que ens ha donat la confiança i que volia anar més enllà, no tingueu cap dubte que vindrà l'Artur Manos Tijeras, que amb una mà tallarà drets socials, salut, ensenyament, polítiques públiques i amb l'altra mà tallarà també els impostos a aquells que més tenen, més guanyen i més contaminen. És a l'esquerra que el cor bombeja intel·ligència. És des de l'esquerra que el cor planteja la justícia social. És des de l'esquerra que es planteja la igualtat de gènere, la igualtat dels pobles. És des de l'esquerra que el pensament, que el cor, que el sentiment, que l'emoció es compromet amb la solidaritat. És a l'esquerra on batega el cor que els valors són més preciosos. Que volem els valors per Catalunya de la justícia social, de l'equitat, de la llibertat, de la solidaritat, davant d'altres que proposen un model de societat diferent, o davant d'altres que no saben què és exactament el que proposen, o davant d'altres que estan còmodes amb el missatge de societat que va donar el Papa. En tots els sentits, però especialment quan diu que les dones s'han de realitzar a casa o que les dones serveixen simplement per netejar allò que els homes embruten.